Quan arriba el Nadal incrementa el postureig a les xarxes socials. Aquest Nadal, que segons sembla haurem de passar lluny dels nostres amics i amb molt pocs familiars, ens farem més fotos per semblar més a la família? Escolta, l'he enganxat fent una fotografia a l'arbre. Ah, a l'arbre, sí, sí. Vostè? Perquè l'acabo de comprar i dic, com l'hem de portar amb la moto, dic, a veure com el portarem. La mida importa. Sí, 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 és important. Això irà per a l'Instagram? Sí, en l'Instagram, postureo navideños. Quins hashtags poses? El Mercado, Barcelona, Navidad, Merry Christmas. Que així es arribi també a Amèrica, això, eh? I pengeu moltes fotos de les xarxes socials de la vostra família o no? Sí, el meu pare de menjar. Havíem vam fer una amb l'arbre que posava preparant el Nadal. Sí. Edurne, tens una foto per al meu Instagram? Vinga, som-hi! No és un vídeo, és una foto. Quines fotos fas tu per Nadal, per exemple? L'arbre, els Reis Mags... I feu pessebre? Sí. Sí. I també feu fotos al pessebre? Fotos no. És que si no es fa la foto no està demostrat que s'hagi fet, eh? Jo qui penja més fotos a casa meva és aquesta nena d'aquí. No, ella no té mòbil. Instagram i no té mòbil. Bueno, són aquelles coses que passen, eh? Tu fas moltes fotos per Nadal? Bastantes, sí. Moltes del nen. Fan més fotos quan tens nens. Llavors sí que la càmera va tot el dia... Aquesta foto és de l'any passat. Aquest any hem de posar-hi una mascareta, eh, a l'arbre. Es veig aquí molt, molt fotografiant-ho tot, eh? No, és que estem flipant. La cua que hi ha per poder entrar. Estàs fotografiant la cua? Sí. Claro. Això també és esperit nadalenc. Però teniu xarxes socials? Ei, ei, ei. Ostres, ha anat directe tu, això, eh? Estava fent una mica de repòs i mirant-me les fotos a veure si... A veure quina penjàvem. Exacte. Està fent de caganer. Sí, al costat de la parada. Explica'm què pengeu. La taula sencera, quan ho posem amb el mantell, no, de Nadal... També t'ha d'anar a la moda, eh? Efectivament. Posturegem. Doncs a saber què podem publicar i què no, no? Està la cosa una mica complicada. Són més de 10, no se podrà publicar. No? Exacte. Aquest és el tema. Més a històries, no tant de fer-ho perpetu a l'Instagram. O sigui, 24 hores i ja està. Volàtil. M'encanta el moment de brindar amb la copa de cava de vi. Això sí que m'agrada. Tot això irà a l'Instagram. Vinga, som-hi! Som-hi! A les redes socials!